El passat dia 11 de febrer va tindre lloc la inauguració de l'exposició de Vanessa Palacios titulada Mirades. Aquesta mostra es podrà visitar al Centre Ovidi Montllor d'Alcoi fins al proper 30 de març. Vanessa té una llarga experiència, tot i la seva joventut. Ella arranca en l'Escola de Belles Arts com a alumna, després va ser professora de l'Escola de la Tercera Edat també, va estudiar en Sant Carles, en València, i avui encetem, inaugurem la novena exposició individual i n'ha fet ja 30 col·lectives també. Per tant, ja té una gran trajectòria i la veritat és que jo crec que jo que he estat un poc abans, la veritat és que podem contemplar una obra magnífica, molt diversa, i la veritat és que allò de retrats, allò de les mirades, jo crec que sí que ens transmetix el missatge que té de les mirades de les persones. No? Mirades és una exposició que podem trobar al Centre Cultural Ovidi Montllor, la qual consta d'una vintena d'obres, dels quals 6 són díptics, realitzats amb acrílic i amb la tècnica de la tinta plana. La mirada de la gent, de les persones, des d'una edat molt temprana, passant per l'adolescència i la maduresa fins a arribar a la vellesa. Retrats de gent per a mi coneguda i apreciada, dels quals alguns quadres estan fets amb tons de color i altres estan fets amb escala de grisos. També podem trobar a l'exposició una sèrie de pintures abstractes, les quals intenten representar els estats d'ànim. Destacar que en aquesta sèrie hi ha dos quadres que no es podran visitar perquè han sigut dos quadres premiats i que un ha sigut el Premi de Pintura Ciutat d'Alcoi i un altre el Premi de Pintura d'Asp.